Per acompanyar aquest bacallà que ens està preparant la Mercè, ens has portat avui un vi blanc, no? Sí. Quin és aquest vi? És un vi blanc del Penedès, es diu Gener Ventura Selecció Blanc 15 vinyes, que vindria a dir 15 vinyes, vindria a ser, doncs, són les 15 vinyes de les quals s'han agafat els ceps per fer aquest vi. Llavors, és un vi que, per no espantar la Mercè, o sigui, la seva acidesa està relativament controlada, no és molt marcada, no és molt pronunciada, però sí que no és un vi dolç. Potser aquí el que hem buscat ha sigut més un contrast, o sigui, un maridatge per contrast. No hem fet un vi dolç per seguir amb aquesta ceba confitada i caramelitzada, sinó que hem volgut fer una miqueta una cosa més intermitja entre el bacallà i aquesta ceba confitada. Llavors, és un vi que està fet de xarel·lo, moscat i malvasia, on sobretot la moscat ens aportarà un punt més dolcet, que és el que ens lligarà una miqueta més amb la ceba aquesta caramelitzada. És un vi blanc bastant afruitat, molta flor blanca i fruita tropical, amb un toc cítric, recordant també aquesta fruita tropical, i d'un pas superlleuger, o sigui, entra molt, com a mínim per mi, entra molt suau i és molt lineal, és a dir, des que entres fins que l'acabes de beure, no té moltes oscil·lacions, que hi ha vins que al principi comencen més dolços i després acaben més amargs, sinó que és bastant lineal. I jo crec que és un vi força interessant, bastant desconegut, i que esperem, després ho provarem. El públic acabarà dient, i a veure si acaben lligant. Bé, i com sempre... Aquest vi es pot trobar, no? A casa nostra, sí, doncs ja si venen de part del programa Cuinar a Prop fent un petit descompte i qualsevol dubte o recomanació que necessitin, xarxes socials, allà mateix. Doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.